Molt bona nit, benvinguts. Som la Romàntica del Saladar. Venim des de Xàbia a la Marina Alta a presentar-nos el nostre disc que es titula Casino Gelús, 12 ballables i un bon step humorístic. Este disc és la nostra interpretació de les músiques que es podien escoltar a les sales de ball i als casinos de la nostra comarca, la Marina Alta, a finals del segle XIX i el primer terç del segle XX. Un repertori amable i desenfadat, barreja de ritmes com ara el vals, la java, la mazurca, que eren d'origen europeu, altres com l'havanera, el tango o el pericón, que eren d'arrels sud-americanes, i altres nord-americans com el foxtrot i el one step. Estem tocant-vos, primer hem tocat una marxinya i ara anem a tocar una altra del mestre Teixidor. Marxinyes.
principis de l'Arràs van començar sent una colla d'amics que s'ajuntàvem allà a Xàbia, en la partida del Saladar, on tenia el nostre amic Pep Bas, que tenia la caseta, era la partida del Saladar, d'això va ser el nom de la romàntica del Saladar. Era un poc les sobretaules d'estos sopars, em van començar a cantar, el que tenia instruments començava a tocar, això va ser les arrels, d'ahir van començar. que és pop de rock i ric. Wow, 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 té pèl de drac i nas de gos pelut. Wow, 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 fa arròs molt secs i guis totes les nits. I els destips, tope rac, rec, rec, roc, roc, i ja venga ja rebut. En Pep dels brots del bruc molt plens de pics. Wow, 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 i els grecs
dits farcits de cucs. Oh, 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 i els gats s'omplen de lloc dels tecs de nits i els sopits topen rac, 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 roc, roc, i xaleca ja rebut. En Pau del Rec és pop de rock i ric. Wo, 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 de peus de traquines de gos pelut. Wo, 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 barrocs molt secs i quis totes les nits i els destips topen rac, ric, ric, roc, roc, i xaleca ja rebut. En Pep dels brocs dels brucs molt plens de pics. Wo, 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 i els grits de sugar dels dits farcits de cucs. Wo, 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 i els gats són plens del lloc dels tecs de nits i els sopits topen rac, ric, ric, roc, roc, i xaleca ja rebut. Molt bé, moltes gràcies. La veritat és que som tots músics que hem estat o que estem dins de bandes o que hem passat per dins de les bandes. I és la formació que hem tingut sempre. Al País Valencià els músics de vent sempre s'han format dins de les bandes. I vaja, la nostra manera d'entendre la música. El que passa és que busquem un poc recuperar les parts que les bandes avui en dia estan un poc oblidant, no? O que no poden bé fer perquè s'han fet ja molt grans i tenen altres objectius. Nosaltres, com érem una formació petita, ja ens vam poder dedicar a recuperar parts en les que participaven les bandes, actes, i que estan desapareguent.
Principalment hem anat recollint cançons de la comarca, sobretot de la Marina. Molta gent que ens coneix ha anat passant molt repertori dient jo he escoltat una cançó o una peça que es feia, altres hem trobat escrites i bé, aquest va ser el plantejament, principalment de la música que es feia a la comarca de la Marina Alta.